Señor presidente, en esta ocasión me agradaría preguntarle sobre la valoració que fa el Consell de la recuperació per a la gestió pública de l'Hospital i l'Àrea de Salut de la Ribera per part de la Generalitat. Volem parlar de la recuperació de la sanitat pública al 100% per a més de 250.000 valencians i valencianes de la Ribera Alta i la Ribera Baixa. I és que diumenge no només van complir un compromís adquirit en la ciutadania, no només van complir una promesa electoral. Diumenge passat varen viure un moment històric. Els valencians i les valencianes van demostrar que no està escrit en cap puesto que cada vegada han d'haver més privatitzacions i menys serveis públics. Varen demostrar que no és un destí històric que la nostra salut acabe en mans de grans empreses. Varen demostrar que podem canviar el sentit de la història i recuperar els drets que un dia la dreta d'aquest territori va decidir subastar al millor o pitjor postor. Algú pot pensar que exagere quan dic que van viure un moment històric. Crec, sincerament, que em quede curt quan parle de moment històric. Perquè no es tracta simplement d'un canvi de tipus de gestió, no es tracta de canviar una modalitat administrativa o un règim de prestació de servei. Parlem d'una cosa més profunda. Parlem de canviar el paradigma i la filosofia de tota una àrea de salut. Personalment, em cridava molt l'atenció quan els defensors de la privatització utilitzaven suposades dades d'estalvi i d'eficiència, per exemple, a través del personal. Parlem de la salut, senyor president, no d'un negoci. I, per tant, per a nosaltres és important que els que salven vides tots els dies tinguin un bon tractament, no que se puga retallar en personal per augmentar el benefici d'unes grans empreses. Els valencians i valencianes hem decidit millorar la salut i no la rendibilitat. Hem decidit centrar-nos en drets i no en beneficis empresarials. Els valencians hem decidit ser ciutadans i no clients. Per això, senyor president, ara l'Hospital de la Ribera, 100% públic, oferirà tractaments d'hepatitis C. Per això l'Hospital de la Ribera incorporarà la cirurgia pediàtrica o serveis de neuroradiologia. Per això s'obriran consultoris en Cullera i en Sueca en les èpoques de més afluència de visitants per evitar la massificació d'altres centres. Deixem una època enrere, ben fosca, deixem enrere una privatització desastrosa, un rescat a col de talonari i un autèntic caos en la gestió i en la supervisió de la concessió. El model Alzira, que li deien, es va vendre com la panacea de la privatització i alguns avui encara el defensen, el model Alzira. Són ells que parlen de la col·laboració público-privada. Encara ningú d'ells ens ha explicat, per exemple, per què en eixa col·laboració público-privada no entren els centres de salut de les zones rurals, per què en eixa col·laboració público-privada no entren les comarques més despoblades o on queda en eixa col·laboració pública-privada les persones més vulnerables. El que no reporta el benefici no interessa. Però la nostra salut és massa important per a que quede en mans de les ganes de fer negoci. Per això, senyor president, este ha de ser només un xicotet pas, un primer pas. Hem demostrat que podem i que sabem fer-ho. Ara hem de deixar clar que continuarem recuperant per als valencians la sanitat de Dénia, d'Elx, de Torrevella i de Manises. Deia abans que no està escrit en cap lloc que les privatitzacions siguin irreversibles. Però tampoc, també és cert, que en cap lloc està escrit aquesta lluita i a la ja guanyada. Sabem que una àmplia majoria de la ciutadania valenciana creu que la sanitat ha de ser de 100% gestió pública i sabem que uns pocs, molt poderosos, han intentat, per tots els mitjans, evitar això. Sabem també que la dreta s'ha dedicat a atacar totes les mesures que hem impulsat per a recuperar drets. Evidentment, esta també. Ataquen totes aquestes mesures amb tanta virulència que queda clar que el primer que faran quan tornen serà revertir i fer marxa enrere. El seu programa no és un altre que tornar al passat. Per això ens juguem molt en els propers mesos, senyor president, perquè volem continuar recuperant àrees sanitàries i millorant la seva atenció, perquè volem continuar garantint als valencians que viuen a l'estranger i als nostres veïns sense papers la sanitat, perquè volem que es continuïn oferint tractaments d'hepatitis C, perquè no volem que torni el copagament i el repagament per als més vulnerables. En definitiva, senyor president, enhorabona al Consell, enhorabona a la consellera, enhorabona al secretari autonòmic i a tot l'equip de la conselleria, però sobretot enhorabona als valencians i les valencianes perquè som els primers que hem passat de ser clients a senzillament ser pacients. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.